Va, nenes, fotem-li, tant prendre el sol. Va, tu, mossa. Fem un xin-xin. Va, nena, avui t'agafa. Ai, va. Ai, sí, aquesta ratafia que és bona, que la fa aquell... En Jaume, saps qui la fa? Aquell en Jaume. La ratafia vosaltres? Sí, aquell de Can Tarragona. De Can Aquell que Tarragona, és ben plantat, aquell que t'havia anat al darrere. Te'n recordes quan era joveset? Nena, era un pretendent. Sí. Escolta, tu tenies molt callat. Aquesta que és una tòfia, la va deixar marxar. Perquè era un bon partit. Va anar a la mili i no va tornar. O no va tornar a venir-me a veure, no ho sé. Ai, nena, per què no li devies fer bons tractes? Des de luego. Per en Jaume! Brindem per en Jaume, nenes! Escolta, mare, que dic la Glòria. Escolta, i la Dolores? Ai, la Dolores! Fa temps que no en sabem res de la Dolores. No t'ha trucat, a tu, Qui és la Dolores? No sé pas de qui La Dolores és la parleu. germana del Paco, que vivia a Perú, però que tenia un germà bessó, que Calla! estava a Brussel·les, i després el padrí de la mare del papa també ho era. La Dolores, per la Dolores! La Dolores Vinga, del Perú, per la nana. Dolores. Ai, la Tu la Dolores. podríem anar a veure, Home, aquest sí, jo estiu. penso que sí, podríem agafar uns bitllets d'avió i anar-nos al Perú. Oh, allà tots són morenets, Que amb tren no s'hi va al Perú. Jo crec que no, Nena, escolta. Escolta, tu ets una altra època, ets una altra... una miqueta de cultura. a aquests llocs. No, no, Benidorm sí està, avisava, què dius? Anirem al Perú i jo vindré amb vosaltres. Vinga, per les vacances d'estiu. Com que Oita. vindràs amb nosaltres? Oh, nena, escolta, aquell meu home Emilio que no em treu mai de casa, no anem ni al cine ni al teatre. Vols dir que era parenta seva, la Dolores? No, Em era sembla cosina que no. nostra i prou. Era Escolta, cosina maca, nostra, sí, perquè era de part del besavi de l'avi. Ara, que ara que a mi vergonyes. m'agradaria més anar a veure el papa al Vaticà. Que ja has d'anar a fotre al Vaticà, tu. Que has d'anar a fotre allà. La felicitat. El Vaticà. Encara se'ns farà monja, aquesta, des de luego. Pobreta, no veus? Records, Que Milà. perd el cap. Que va faltada d'home, aquesta. Això és la ratafia que fa xerrar. Això, nana, una bona cigala et falta, tu, que t'entra pel forat, la cigala. Ai, nenes, per les cigales, vinga. Fes allò. Cigala amunt, cigala avall. Fes allò. Ah, que vols que se'n vagi? Nenes, va. Home, Ai, que mira esteu aquesta, al què dia. diu? Què diu aquesta, beneita? És que és ben tocada de l'ala, aquesta noia. Cada dia surt amb una... Oh, nena, això és molt fort, eh? Jo em sembla que vaig una mica borratxilla Em ja, sembla que direm amb en Paco que ens... Nino! Oh, calla, qui truca ara? No ho Que sé. espereu algú? Per tu, deu ser per tu, Calla, segurament. per mi. Ai, Però anem a buscar. Calla, que deu ser Emilio, des de luego. nena, Corre, bé. corre, Ai, és que afanya't, eh? Ja porto molt rato. Adéu, maca, adéu, vés, maca, vés, au, vés. Ai, pobra, que és pesada, eh? Sí, Ai, per què ve cada dia aquí amb nosaltres? No ho entenc. Oh, això és culpa del papa i la mama, és la nostra germana. Però el papa i la mama ja no hi són i ella sí, perquè ve cada dia aquí. No ho Podríem entenc, haver no ho totes entenc. dues. Oh, esclar, alguna cosa li hem de fer, som família. Oh, bueno, i Som què, que sion. sigui família, no hi ha qui l'aguanti, és una pesada. I a més, saps què et dic? Li fa una mica de pudor a la boca. No t'has fixat? Li té una mica d'allò. Sí, una mica de litosi. Sí. De litosi. Jo saps què faria? I tu les aixelles, ara que ho dic, un altre cop. Ai, Nena, no hi que no tornem, dutxes. no hi tornem, i tu estàs Ai, que arrugada te com una fan- pansa, no Què sé cada dia. arrugada? I tu que tens les metes xitxis, que t'ho dic jo, que tens les metes... Mira, saps què et dic? Mira, m'enduc la ratafia, perquè encara hi fotries un de llotses i me'n vaig a fer... Mira, vés per a fer... Això, la ratafia, veu. Tu, i acaba'm de cosir això, que demà m'ho vull posar. Apa, tio. Tu et sembla, encara aquí sobremanant, què m'ha dit que tenia arrugada com una xuxi, xixi? Jo tan maca que em trobo. Au!